pero el resto pues en esta primera fase que hemos comunicado al alcalde de l'Ajuntament del barri, pues molt agraïts la veritat de que ens hagi tocat a nosaltres i quedarem dispostos i seguirem treballant pel barri, pel poble. La nostra capella del Crist de l'Hospital, al voltant del qual d'aquest hospital, que en el moment de la fundació de Vila-real el rei Jaume I va manar construir, va anar creixent evidentment un espai que s'ha anat configurant com una part de la ciutat molt important. Un barri que té en aquests moments molta vida, molts comerços, una zona comercial oberta com és la de Carinyena, on se van desenvolupant espais, molts centres escolars, com saben, infraestructures municipals potents, com és per exemple la BUC, la Biblioteca Universitària del Coneixement. Fa molt poc que també vam inaugurar la seu d'Asiovi, de l'hostaleria i els restaurants de la nostra ciutat, i com no vull destacar també el centre de la Seguretat Social, l'oficina estatal que presta serveis al respecte de tot això. De trànsit i aparcament i de convivència, podríem dir, en el carrer Nules, hem estat allà. També ens acompanyava el regidor de policia, que ha pres nota de tot, perquè moltes vegades, tot i que tenim aquesta ordenança de convivència ciutadana que es va aprovar recentment i que ha portat una tasca molt gran en la que s'han implicat tots els agents socials, doncs no sempre tot el veïnat està lo suficientment conscienciat com per a complir-la. Aleshores hem estat visitant-ho. Un altre problema que ens han traslladat també ha sigut el tema de les limitacions de l'ocupació de via pública i les terrasses, perquè és un barri molt viu, com ha comentat l'alcalde. La veritat que és un barri que té molta vida i el que s'ha de vetllar és perquè aquesta convivència entre aquells que estan fent el seu negoci i aquells veïns i veïnes que estan gaudint del seu descans i aquells també que estan en aquest temps d'esbarjo, doncs fer-ho compatibilitzar d'alguna manera, i això doncs es garanteix amb aquesta figura d'inspecció que des de l'Ajuntament se va a implementar ara en quan entre en vigor el pressupost, amb una persona que es dedicarà a incidir en aquests temes i que ja ho ha fet en altres zones de Vila-real i que considerem que sí. Una remodelació de la Creu d'Aliaga, un patrimoni nostre, un espai molt emblemàtic i en aquests moments també en molt d'ús, no només per al comerç, per a la restauració, sinó quan venen activitats, Fira Santa Catalina, les festes del barri, etc. És un lloc molt utilitzat i de germanor. I en segon lloc l'apertura del carrer Isabel de Villena, que com saben és el carrer que es queda darrere del que era Erarbo, quan se va traslladar ja a un altre lloc, que era la tenda, i que ens permetiria evidentment també generar uns solars al voltant d'esta apertura d'este carrer fins al Lloron, que això ens permetiria poder també donar llicència a poder construir en solars dels costats, algo que és evidentment fonamental, no només la qualitat de vida que guanyarem, l'eliminació de mosquits, de brutícia, de rates, de problemes, de fang quan plou, sinó al mateix temps la generació, com dic, d'espais urbanos per a poder ampliar la construcció. Ahir en diverses parcel·les on se podria construir, igual que vam fer en l'apertura del carrer que vam obrir ja en el seu dia, el Fred Nobel, i per tant, bueno,